Benvinguts a aquesta tertúlia de dijous 22 de juny, tertúlia 163 de la temporada. Jo pensava que la cultura estava per sobre de la forma d'actuar d'algunes persones i que Maricel és una obra cabdal de la literatura i el teatre català. De la mà d'Àngel Guimerà descobrim personatges com Said i Blanca que ens enamoren. De Goll de Gom, per apropar encara més al públic i emulant Els Miserables de Víctor Hugo, en va fer un musical. Doncs ves per on la policia espanyola investiga Maricel i és en el punt de mira de la policia, segons que ha publicat El Mundo. S'investiga la versió que se'n va representar a la festa de final de curs de l'Escola Musical Ireneu Sagarra de Palma, concretament la peça titulada Himne dels Pirates. Els alumnes de l'escola, que tenen entre 10 i 13 anys, van aparèixer vestits de negre i descalços interpretant la cançó que, en paraules del Mundo, contenia lloances a Alà i celebrava l'extermini dels cristians. La cançó és interpretada per la tripulació del vaixell en l'obra, és on succeeix, integrada per pirates moriscos. La penúltima estrofa diu així: i arribarà el dia de glòria, quan ja no quedin cristians, que cantarem la gran victòria dels fidels valents fills d'Alà. Segons El Mundo, la mare d'un alumne d'aquesta acadèmia va manifestar la disconformitat amb l'elecció de la cançó triada perquè va considerar que incitava a l'odi. Això sí, quan fan cine de barrio a la 1 o a la 13 i surten els españolitos machitos que diuen que quan arribin a casa veràs la que te voy a arrear, això és costumisme madrileny. És ben curiós. Això és el que ara estan investigant, ja és prou gruixut que també s'hagin de posar amb la cultura i s'hagin de posar amb el teatre, amb un dels musicals que ha fet història i que és, jo crec, el millor musical en català que existeix, i que uns nens intentin cantar-ho en una escola i els hi passi el que els hi ha passat és, bé, una miqueta fora de lo normal. Però avui el tema que ens semblava que havíem de tractar, perquè estem ja a l'estiu, perquè hem passat i estem passant aquests dies una onada de calor impressionant, perquè estem ja al punt de les revetlles de Sant Joan, del foc, i les persones que hi ha aquí doncs segurament podran donar molt millor l'opinió i en sabran molt més que no pas jo, sobretot el nostre convidat, el senyor Eduard Freixedes. Ell és el director dels Serveis Territorials d'Interior de la Catalunya Central. Benvingut, moltes gràcies per acompanyar-nos. Hola, bona tarda. I ves, vostè no deu poder fer vacances a l'estiu, no? No. Ja normalment penso. Acostumo a fer l'última setmana d'agost o alguna cosa així. Aquest any, l'última setmana d'agost, no podem fer vacances, per tant, aquest any
les vacances seran al novembre o al desembre. Doncs benvingut, li presento els nostres tertulians, Delfí Aparicio, Antoni Julián, Albert Miralda, benvinguts. Voleu comentar alguna cosa? Bé, ahir l'Albert ja ho va comentar en el Cap i Casal, alguna cosa del Maricel, o ho deixem aquí? Doncs és que jo crec que sobren comentaris, vull dir, és perdre el temps comentar aquestes coses, que la policia espanyola es dediqui a investigar aquestes coses, i també és una pena que una persona, sembla ser per el que has comentat, una mare, per històries d'aquestes, doncs, faci aquestes coses també. Vull dir, hem arribat a un punt ja que ni tolerància ni res, però això ja no és tolerància, és que això, dic, crec que no val la pena ni comentar-ho. Molt bé. Jo, si em permets, a la mare li recomanaria, sense fer spoilers, que vegi tota l'obra i veurà que l'obra no té res a veure amb odi, ni amb discriminació, ni amb res d'això. I que, a més, l'himne dels pirates és un tema que ha sortit a tots els programes de televisió, que agrada, és un musical que tant et pots trobar, jo l'he vist en totes les vegades que s'ha anat fent, tant et pots trobar nens de 8 i 9 anys com gent de 70, i que agrada moltíssim, i que, a més, home, que estem parlant d'una de les obres més capdals de Guimerà, del teatre, en la seva essència, que a més tracta el tema de, podem dir, potser ho tracta més la filla del mar en quant a refugiats i a immigrants, però en aquest cas, qui són els bons i qui són els dolents, com molt bé diu vostè, fins que no s'acaba l'obra no cantem victòria, no? Exacte. Però dir que això és una apologia al terrorisme ja és... Vaja, algun dia ho diran fins i tot dels pastorets. Ja, bé, aquest pas. Vés a saber. Mai se sap. Què passa, s'han donat compte tard, per això, no? Home, quants anys tard, perquè... Perquè uns anys que fa que s'ha representat Maricel, i amb les reversions que hi ha hagut i tot plegat, penso que... No, que en el text original, de Maricel, o sigui, com deia, ells van fer... Van veure Els Miserables en musical i llavors van dir, home, si s'ha fet en Víctor Hugo, per què no ho feu en Guimerà? I aleshores tot aquest fragment és com un, bueno, com el tros del Manelic de la Terra Baixa quan arriba, que explica com ha mort el llop i tota aquesta història, doncs també el Said té dos trossos molt importants, que un és quan explica la seva història, la seva vida, i un altre tros important és quan diu això, hem de guanyar els cristians i tal, però que això es va escriure al 1900 i poc, per tant... En fi, deixem-ho. Parlem d'aquest tema que penso que és molt important, de com es presenta l'estiu tenint en compte aquestes calors. Aquí hi ha persones, doncs, que han patit incendis als seus termes municipals. Potser Súria fa un quant temps, afortunadament, no? Afortunadament, part de Súria fa un temps que no en patim cap, i toquem fusta, que però sí que Sant Salvador va ser fa dos anys. L'incendi del 94, sí. I ja està. Sí, aquell sí. Però després, pel voltant, sí, per Sant Mateu, i això sí que n'han hagut després. No hi ha en concret, fa dos anys Sant Salvador de Guardiola veu passar... 2015, sí, 26 de juliol, Santana, Sant Joaquim i Santana, sí. Però ens passa tot sovint, a més a més és... Fa patir, és una època d'aquella que la veritat és que la passem patint perquè encara hi ha imprudència. No fa massa estona, jo li estava explicant, ahir a la tarda, abans que hi hagués la tronada i tot això, vam tindre que anar a casa d'un veí que estava cremant fulles. Nivell alfa 2 ahir, Sí. O sigui, és allò, i arribes a casa seva i no passa res, ja ho controlo, O sigui, vegetació allà a la vora, una temperatura elevada, unes condicions adverses totalment. Nosaltres aquesta setmana també, la setmana passada vam treure un ban de l'Ajuntament dient, fent explícita la prohibició de tirar coets i elements que s'enlairin, que puguin contenir foc, globus i d'altres elements pirotècnics que puguin tindre. Perquè evidentment som un municipi amb massa boscosa molt propera als habitatges, i ha provocat un cert enrenou. Sí, a més ho hem publicat a través de Facebook i xarxes socials. Els primers dies hi va haver una mica de controvèrsia, després ha donat la volta, la gent ho ha entès i ho ha acabat entenent. La prohibició explícita, a més a més és la que marca la llei, de que no pots tirar coets a menys de 500 metres de massa boscosa, però clar, que un ajuntament trigui un ban fent explícita aquesta prohibició amb una revetlla, a més ho hem explicitat, que a la revetlla queda prohibit el tirar coet. No sou pas l'únic ajuntament que ha fet això, perquè hi ha hagut uns quants ajuntaments. Sí, hi ha hagut algun ajuntament que s'ha declarat lliure de petards i tot. Només pots tirar sabetes d'aquelles. Sí. Ben bé, però que un nano s'ho passi bé, però no... Però és que la situació és molt perillosa, estem en una situació dramàtica. Explica'ns una miqueta com està la situació ara mateix, perquè també estem veient correfocs i també hi ha hagut mesures sobre el tema dels correfocs i la Patum i totes aquestes històries. Com està en aquests moments la situació? Jo sóc antipetards, em sap greu per la gent que venen petards, a mi em fan molt respecte,
Trobo molt bé que crec que els pares s'ho passen millor que els fills moltes vegades amb el tema dels petards, però parlem una mica de com es presenta aquest estiu, com l'esteu vivint i sobretot aquesta conscienciació de que hi ha ciutadans que sembla que vaja estiguin per sobre del bé, del mal i del foc, no? Sí, sí. Aviam, nosaltres d'entrada agraïm a ajuntaments com el de... com el del senyor Miralda, que facin bans així. Jo crec que és important que ajuntaments com Sant Salvador, que estan rodejats de massa boscosa i on la llei ordinària, no és res extraordinari, és difícil de complir, sense que passi res estrany, està prohibit tirar petardos volàtils dels que s'enlairen a menys de 500 metres de massa forestal. Nosaltres a les nostres comarques tenim molts municipis on és impossible tirar un petard a menys de 500 metres de massa forestal. N'hi han d'altres que potser hi ha dos places que ho aconsegueixes, però la resta de carrers estan a menys. Per tant, que municipis doncs, com el de Sant Salvador prenguin la iniciativa de fer els bans, nosaltres com a departament ho agraïm i els alcaldes que es posen al capdavant, doncs, la veritat creiem que és una actitud responsable i valenta. Uh-huh. A partir d'aquí hem de poder diferenciar coses que no són iguals. És a dir, no té res a veure la Patum amb la dinàmica que ens trobem ara amb Sant Joan. És a dir, a Sant Joan nosaltres, l'altre dia el conseller ho deia, tenim un còctel perfecte. Per què tenim un còctel perfecte? Doncs perquè dona la mala casualitat que farem la revetlla de Sant Joan, que és una tradició cultural nostra i que a tots doncs, ens agrada tirar petards i passar-ho bé a la revetlla. Tots no, però és una actitud majoritària. Molt catalana, és una molt cosa catalana, molt nostra. Sí. Amb la coca, amb el cava, la foguera i tot plegat. Doncs això ho farem en plena onada de calor, un divendres on les temperatures hauran sigut molt altes durant tot el dia, on no a tot arreu, perquè ara algú em dirà ahir segons on de Manresa va ploure, a Osona ens va diluviar, al Berguedà també, déu-n'hi-do la ruixadeta que es va fer, a les parts nords del Solsonès també va ploure bastant ahir, però tenim altres zones com és el sud del Bages, com és l'Anoia, això a la Catalunya central, que les tenim totalment seques i que el divendres a més serà un d'aquells dies on a la nit costarà molt recuperar les humitats. Això què vol dir? Això vol dir que a les 5 del dematí doncs, potser no serà tan extrem, però a les 11, a les 12, a la 1 ens trobarem amb humitats molt baixes. I per tant, qualsevol espurna, qualsevol cosa que vagi a petar a la vegetació té un percentatge molt alt de probabilitat d'acabar generant foc. Un foc que se'n genera a la nit, a nosaltres, ens dificulta molt per una raó molt senzilla, perquè l'instrument més gran que tenim per poder aixafar els focs en un principi són els mitjans aeris. Clar. A la nit no poden volar. Uh-huh. Per tant, ens trobem que una part de la nostra resposta habitual al foc i a més, el factor que en aquests moments ens permet, l'altre dia sense anar més lluny, a Sant Joan, aquí al costat, vam tenir un inici sí, també. Sí. Bueno, tot això han sigut anècdotes, si se li vol dir així, perquè hem tingut la sort de que ens van sortint de manera ordenada els focs, que això és el millor que ens pot passar, no? Un darrere l'altre, de manera que pots anar enviant els efectius, ara n'apago un, n'acabo de pagar un, doncs vinga, apa, cap al següent. El que sempre a nosaltres ens fa molta por és això que en diem la simultaneïtat, que vol dir tenir-ne diversos al moment i que, per tant, has d'acabar decidint a on prioritzes i on no. Clar, en una nit on les temperatures baixaran, però no baixaran molt, on les humitats es recuperaran, però recuperaran molt al final de la nit, més aviat a la matinada que a la nit. Una nit on, tradicionalment, hi ha molta gent jugant amb foc. Per això el conseller deia que era el còctel perfecte. El còctel perfecte per aconseguir el que nosaltres sempre intentem defugir, que és aquesta simultaneïtat, que és aquest fet doncs, que en un moment puguem tenir 5, 6, 10, 20, 30 focs alhora, que són petits, però tots els focs comencen petits. I en funció de les condicions meteorològiques, de l'orografia, de l'estat del bosc, de 30.000 condicionants,
aquest foc petit es fa gran amb més o menys velocitat. I això és el que realment fa que des del Departament d'Interior en aquests moments estem recomanant a tothom doncs, fer una miqueta el que ha fet el senyor Miralda en el seu municipi, de recomanar doncs, que no s'utilitzi tot el que és pirotècnia volàtil i que ens limitem doncs, a tirar aquells petards que controlem exactament les espurnes on van. Per exemple, una font, doncs si la poses al mig d'una plaça, lluny de vegetació, aquí no fa falta tenir els 500 metres perquè la font saps perfectament, no es mou. Clar. Un petardo que se t'aixeca i que no saps molt bé on cau en funció del vent, 30.000 coses, aquest és molt fàcil que se t'acabi descontrolant. És tot això el que demanem. Si, clar, hi ha gent que diu, home, però jo això ho he comprat, legalment ho puc fer-ho. Sí, però jo el que els hi recomanaria és el que farem a casa. Els meus fills han comprat material pirotècnic volàtil, però per Sant Joan no el gastarem. Si ens creiem les previsions de bombers, la segona quinzena d'agost la cosa ha d'estar molt més tranquil·la, perquè sembla que l'agost doncs, vindrà bastant mullat. Doncs, bueno, per Sant Joan ens limitarem a tirar trons, bombetes i petards d'aquests que no es mouen i els altres que tenim els guardarem a casa i acabarem tirant-los la segona quinzena d'agost que el risc d'incendi serà molt més baix. No? Jo crec que aquest seria el consell que faria tothom i respecte a les fogueres de Sant Joan, doncs no fer-les a no ser que tinguis garantit l'aigua. Hi ha molts municipis que han preferit mantenir-les, potser abans en feien tres i ara només en faran una, i aquesta una doncs, tindran la cuba de l'ADF al costat o el que sigui, de manera que si aquesta foguera pel que sigui s'escapa, doncs que hi hagi com a mínim 300 litres, que és el que diu la normativa, doncs estiguin allà per poder fer la primera intervenció. Tani. No, jo només, bueno, una qüestió que has fet referència, i perdona la meva ignorància, vull dir que potser ho he demanat alguna vegada, però ara no d'això. Has fet referència que els focs no es poden, bueno, el mitjà aeri, que és el millor per agafar un foc, que pel vespre no poden volar. I, hi ha alguna raó específica perquè els hidroavions i els helicòpters no poden volar al vespre? Perquè, esclar, els avions volen al vespre, els helicòpters volen al vespre, i amb els mitjans avui informàtics i tecnologies que tenim a l'abast, vull dir, aquesta raó de per què no poden volar els mitjans aèris amb un foc, no ho desconec. I és per si em pots donar els arguments. Sí, perquè... la resposta és molt senzilla, és un tema de seguretat. És a dir, un avió comercial pot volar a la nit, però l'avió comercial té un recorregut que és previsible, que a més va encaixonat, són els cel, les vies. Tots sabem que hi ha carrers, i tu saps alhora que aquell avió no es mou d'allà, en el fons és com si fossin trens, perquè estan encarrilats i no es mouen d'allà i tenen uns horaris fixes. Clar, quan tu estàs amb tasques d'extinció, hi ha diversos aparells que es mouen de manera imprevisible a vegades, i que a més es mouen en un espai relativament concentrat, és a dir, els avions, precisament perquè no hi hagin incidències, es mantenen unes distàncies que són molt grans entre un i l'altre, de manera que el que va encarrilat, si pel que sigui va amb 5 minuts de retard o de cop i volta es desplaça 100 metres per una qüestió de vent o alguna cosa així, no tindrà un avió al costat. En canvi, quan si s'observa les tasques d'extinció d'un incendi quan hi ha diversos aparells aeris actuant alhora, van molt, molt un al costat de l'altre i els helicòpters i això fan maniobres realment molt arriscades. I en aquest cas doncs, el pilot, per molt experimentat que sigui, és fonamental que pugui veure exactament on està. Després hi ha una altra cosa, que tu pots tenir molta experiència de moure el teu avió o el teu helicòpter, i tu pots haver apagat molts focs a la teva vida, però el normal és que estiguis actuant sobre un territori que no el coneguis al 100%. Clar, a la nit, en una ciutat, si hi ha un edifici més alt, una antena, té una llum. A la nit els arbres això no ho tenen, els espadats no tenen la llum. Per tant, tu pots estar treballant amb una carena, per exemple, que de cop i volta hi hagi una pedra que tu no ho saps. Si és de dia, tu la veuràs,
però si és de nit t'hi podries acabar treballant. És per tots aquests temes que de nit els mitjans aeris no actuen, i per tant quan el sol se'n va, amb ell marxen els mitjans aeris. Sí, no hi ha. Tots aquests material pirotècnic volàtil vol dir coets. Exacte. Diríem el nom tècnic. Sí. El que fan la canalla tiren coets, no tiren material pirotècnic volàtil. I ara se m'ha acudit, està assegurat tot això? La gent poden assegurar un camp, el fic d'això ja entén, poden assegurar el seu camp contra focs i coses d'aquestes, o no? Jo volia comentar alguna cosa. O sigui, totalment d'acord amb els teus consells, però estic segur que amb un percentatge molt alt la gent per Sant Joan fa coses que no té que fer. Només per Sant Joan? Bueno, per a Sant tu vols dir Joan, jo dic de nivell de pirotècnic volàtil. De pirotècnia volàtil. Vull dir aquest nivell. Perquè hi ha molts pares, molta gent gran, que fa anys que tiren coets. I que fa molts anys que no els ha passat mai res, i que fa molts anys que no se'ls ha encès mai res. Jo tinc que dir-te que a mi no m'és gens agradable veure tirar fuets, perquè sí que he vist algun dit rebentat i algun ull, perquè a més hi ha aquest perill, a més. Perquè hi ha algun material pirotècnic volàtic que no vola gaire i llavors va pla i enganxa la gent que hi ha allà al costat. El que es queixa o el que ve a dir, home, per què això, per què no podem tirar i tal, és perquè no he vist mai un foc. Jo amb focs no hi entenc res, amb focs de boscos, amb focs d'aquests, però que tots els agents possibles de Londres no poguessin apagar un edifici és perquè un foc, quan està encès, és que no el pares. No. És que l'únic que pots fer és intentar que no creixi gaire, però allò es crema. Vull dir, quan es crema i tampoc han vist mai una zona cremada o un edifici cremat, perquè si algú ha vist alguna vegada un edifici cremat, una nau cremada, un bosc cremat, no se li passarà pel cap, quan hi ha una norma, poder dir que la norma és excessiva o que està, o que està fora de lloc. El foc no el para. El foc i l'aigua no els pares. El foc i un cara, sí. Jo volia fer dues consideracions de tot el que heu dit, i tu, Pilar, has introduït una cosa que penso que és molt interessant i que penso que hi hauria d'haver una diferenciació. Una cosa és el foc o la pirotècnia, i l'altra cosa és els correfocs i tot això, que jo aquí ho separaria, i ho separaria bastant, perquè tota la gent que manipula foc per patums o correfocs i tot això, jo penso que ja és un tema més cultural, i tota aquesta gent està molt preparada, ha fet formació específica, i penso que pocs incidents s'aixequen de la gent que belluga foc amb temes de patums i correfocs. I per tant, jo, per mi, aquesta és... Sí, però és un tema... Albert, et recordo que a nivell europeu, justament tot el tema de Catalunya va ser plantejat com un rara avis, perquè en principi la prohibició era fora, correfocs i companyia, que, i amb aquí no es va poder. Passa que són correfocs i patums així també estan dintre un nucli urbà, vull dir que també hi ha vegetació al costat. Aviam, jo no hi veig un correfoc al costat de caigut una vegetació de bosc. No, per això entenc que jo... Que es fan, dit, es fan a dit, els recorreguts sempre són voltats de cases, vull dir que no... Sí, i després una cosa, a nivell europeu jo explicaré una anècdota que a vegades el fet de prendre decisions tan lluny i per tanta gent tan diferent no sempre és garantia d'èxit. Sí, senyor. Els europeus, jo sóc un gran amant del formatge, i el Parlament Europeu va estar a punt de prohibir els formatges que es fan amb llets no pasteuritzades, perquè des d'un punt de vista sanitari és evident que una llet pasteuritzada té més garanties de que no et passi res que una llet crua. Qualsevol persona que conegui els formatges sap que un formatge amb llet crua és una cosa que hauríem d'intentar no perdre. Clar, quina diferència va haver-hi aquí? Que va haver-hi una gent com l'estat francès que es va plantar i la normativa es va adaptar. En el cas de les nostres colles han tingut molts problemes perquè en el seu dia no hi havia un estat que va explicar que hi ha una colla de gent que saben perfectament el que fan, que a més això forma part de la nostra cultura, sí, és que és cultura i que no es pot tractar tot igual. I que per tant no és el mateix una gent tirant petards amb una revetlla o amb una festa de cap d'any, o que són les... és el que tenia al cap el legislador europeu, perquè és el 99% dels casos és això, és gent que de manera esporàdica en festes amb molta gent utilitza pirotècnia, a una gent que de manera organitzada i a més amb una tradició cultural al darrere molt potent
organitzen una pirotècnia que no la van a comprar en una botiga del costat i que no sempre és, sinó que són colles organitzades que saben perfectament el que fan i que a més la gent que hi participa a la festa, com aquesta festa té uns codis molt clars, mm-hmm. també tothom sap exactament a lo que està, a lo que va, mm-hmm. I jo crec que aquí el que ens va faltar és això, és algú o un estat, com aquest, com va passar amb els formatges en el cas dels francesos que es van plantar i per això podem continuar menjant formatges fantàstics de llet crua, doncs aquí haurien d'haver fet el mateix, haurien d'haver defensat, i això en moltes colles i en moltes festes en el seu moment de transició va generar moltíssima problemàtica per adaptar-se a les normatives, eh? Que al final vam aconseguir que introduir-hi una certa flexibilitat, perquè si no hi havia festes que eren impossibles de mantenir, i això hauria sigut una llàstima. Crec. Sí, sí, la Patum és patrimoni. És patrimoni de l'UNESCO. Ara ve l'època de... Sí, la Patum és patrimoni. Jo parlo de l'Agulló, parlo de l'Agulló, té 500 metres. El Castell de Foc, que es fa a Manresa el dia 30, em sembla que és que es fa el dia 30. Bueno, es fa pel diumenge de festa major. Sí. Bueno, algun any s'ha suspès, eh? Per pluja. Per pluja, no per foc. No, per foc també. Per pluja. Algun any no, que... Però bé, aplicada la normativa, la norma és llei, o sigui, és denunciable. Jo puc denunciar amb algú que tira coets. Ah, és una llei. És una llei ordinària. A Pineda de Bages. Sí, no? O sigui, sí, mira, sense anar més lluny, aquest any la situació no és tan extrema, però el 2005, per exemple, es van prohibir per la Revia de Sant Joan fer qualsevol castell de focs. Hi ha hagut ajuntaments que en alguns anys s'ha prohibit fer el castell de focs. Sí, degut... sí. Va ser? T'has vist mai? No? Sant Vicenç, em sembla. Súria vam estar a punt, però no... T'has vist mai 300 litres d'aigua al costat d'una foguera? Sí, sí que els he vist. Per desgràcia meva els he vist. Sí? Amb una... Perquè jo ara... La normativa diu que una foguera o una cuba d'aigua. Sí. Quan demanes una autorització... que a més se l'han d'autoritzar, i com a ajuntaments que demanem autoritzacions per fer fogueres i tot això, un dels requisits indispensables que et demanen és garantir un punt d'aigua, però habilitat, a més allò. No? Sí, l'Ajuntament demana al Departament autorització per fer-ho. Sí, el Departament t'exigeix la cuba d'aigua. Sí, et truquen perquè i llavors... perquè tu la foguera te la demana una associació de veïns o una comunitat de veïns. O... Exacte, i llavors ells venen, a més venen els forestals, inspeccionen la zona... Sí. I en funció de la zona que tu vols fer la foguera et diuen si la pots fer o no la pots fer. També depèn, ells ja et diuen, nosaltres et podem cancel·lar l'autorització una hora abans en funció de les condicions, perquè hi ha el terrible triple 30, que és aquest que ens queda clavats a la memòria tots els que hem patit un incendi, que és allò del 30% d'humitat, més de 30 graus de temperatura i 30 km per hora de vent, que és terrorífic això, que és... que ho crema tot, vull dir que... I aquest triple 30, o que pugi al nivell alfa, et passi a 3, que és el màxim nivell, que aquí, nosaltres un any, per la festa major, que la fem el 6 d'agost, per coure sardines, ens van denegar, teníem autorització per fer foc per coure sardines, amb bras, amb carbonet i tot això, i ens van denegar el permís. Ens vam tindre que buscar ideal de ficar-nos a dintre una nau industrial, perquè llavors aquí ja complíem amb les condicions, i de coure sardines a dintre una nau industrial, no t'explico l'olor de les sardines a dintre la nau industrial. Saps? Però clar, teníem que complir amb la normativa, teníem la prohibició de poder-ho fer a l'aire lliure, doncs bueno, hem de donar exemple, som els primers que hem de donar exemple amb això. Eh? Mm-hmm. Tira sal a la planxa i no fa nulla. Sí. Exacte, ja pots fer les espetes aquelles i ja està. Una pregunta, ara ve l'època de la sega, oi que sí? Sí. I aleshores passa allò que comentàveu, que llavors es comencen a cremar... Quasi bé està tot segat ja, eh? Sí, ja està. Bueno, depèn d'on, eh? Sí, bueno, per aquí quasi bé està tot segat, perquè com l'acabo apretat bastant, s'ha avançat una mica. Clar, i els pagesos són molt intel·ligents i en saben molt i saben que s'han d'avançar. Sí, però Osona, Peralta, el Solsonès, Berguedà, hi ha zones que encara van una mica... que en principi segaran la setmana que ve. Com podem conscienciar els que justament viuen del bosc i viuen de la natura perquè no facin el que, segons ells, clar, la resposta, m'imagino, és sempre, és que s'ha fet tota la vida, no canviarem ara perquè ens ho digui la Generalitat, i llavors ja la tenim muntada. Llavors passa el que deia l'Albert, que un senyor estava cremant quatre branques, perquè com que ho ha fet tota la vida, qui li dirà ara que no? Què passa amb això? Com podem conscienciar de que això no es pot fer? Bé, això, diguéssim, a nivell de Generalitat, hi ha el Departament d'Interior, que ens dediquem més aviat a extingir els incendis, val? Uh-huh.
I després hi ha el Departament d'Agricultura, en l'àmbit, podríem dir-ne, forestal, eh? Perquè després hi hauria l'àmbit industrial, que des del Departament d'Interior, des de Bombers, es fan totes les revisions de previsió, es recomanen com s'han de fer les coses perquè no passi lo d'Anglaterra, per exemple. Perquè, clar, quan en un lloc tens foc, a banda de descobrir que el foc en determinades condicions és molt difícil d'aturar, també descobreixes que amb el foc, en certa manera, no funciona igual en funció de quins errors hagis comès abans. És a dir, que hi ha torre... De com s'ha construït o no s'ha construït. Clar, està molt clar que si el revestiment hauria sigut un altre, potser no hauria cremat la torre sencera. De fet, tothom hem vist el Colosso en Llames, sabem què va passar i quan el bomber li diu a l'arquitecte, els arquitectes no sigueu tan xulos i construïu edificis tan alts perquè allà no hi arribem. Això ja de temps immemorial, perquè el Colosso en Llames és una pel·li de l'any 75, imagina't si han passat anys, i la gent segueix construint grans edificis on els bombers sí, ho tenen xungo per arribar. Si jo el construeixo d'una manera que impedeixo que el foc em vagi d'un pis a l'altre, el bomber potser no arribarà, però el foc tampoc. Si jo a sobre hi poso camins perquè el foc d'una manera fàcil em vagi pujant cap amunt, el bomber no arriba, però el foc t'arribarà molt ràpid. Per això, amb el que és el terreny urbà industrial, els bombers a vegades... A vegades hi ha empresaris que et diuen, ostres, digue'ls els bombers perquè vull demanar la llicència, són no sé quants llocs de treball, i que deixin d'insistir en no sé quina cosa que acaba sent a lo millor 20.000 euros més o el que sigui d'un projecte que a lo millor són milions. Doncs no ho fem. No ho fem per què? Perquè si mai hem d'anar-hi, és a dir, a Catalunya, per exemple, podríem posar els dos exemples, no? El de la torre aquesta d'Anglaterra, que ha cremat, o el de la planta de la Coca-Cola, no sé si ho recordeu, fa un parell de mesos va cremar una planta de la Coca-Cola nova al Vallès i va cremar només la nau on va començar el foc. Per què? Perquè aquella instal·lació industrial, que és molt gran, era moderna, i complia amb tot. I segur que en el seu dia potser s'haurien pogut estalviar certes mesures de seguretat, que si se les haguessin estalviat, els mateixos bombers, igual de professionals, igual de bons, potser no haurien pogut salvar que tota la fàbrica es cremés. En canvi, com estava tot ben construït, ben pensat, doncs només es va cremar una nau concreta. Això és el que molta gent, penso que també fa molt bé d'explicar aquest tema, perquè hi ha la conscienciació aquella de que ai, vull obrir un restaurant i em posa un milió de problemes, una discoteca i he de tenir porta d'entrada i porta de sortida i no sé què, i em demanen un munt de coses, però és que si no passa el que hem vist que passava, i no fa 10 o 15 anys, fa 4 dies. I això la gent els hi costa molt d'entendre-ho. Bueno, igual que quan fan els cursets aquests que et venen a ensenyar doncs, com has de fer anar un extintor, tot això, que diu, vaya rotllo, aquestes mesures laborals i tot això, però és que és importantíssim. Sí, el que passa és que esclar, un projecte fet d'una manera, fet d'una altra, té un cost o té un altre, i la gent, al moment de fer el projecte, es vol estudiar al màxim, quan això jo crec que és un error, perquè qualsevol, l'exemple aquest que ficaves tu, i desconeixia això de la Coca-Cola, però si hagués fet d'una altra manera d'anys enrere com es construïen d'això, segur que hagués cremat tot el d'això. I l'incendi aquest de Londres semblava que els materials que havien construït l'edifici aquell també no tenien algunes qualitats que tenien que tindre, no? Vull dir, jo crec que és això que la prova... Tampoc era un edifici nou, no disculpa ningú això, Però havia fet una rehabilitació... Jo crec que la prevenció, i aquest país del tema de la prevenció, no som conscients, vull dir, jo crec que la prevenció és essencial. I això ha passat a Londres, si això arriba a passar aquí, haguéssim dit, és que aquí no estem preparats, i ha passat en un país que suposadament tot està sempre molt bé i molt perfecte, i ha passat allà, no ha passat aquí. I plou. Jo penso que ens hem de començar a trencar llances a favor nostre, en el sentit que s'està fent bé. I és veritat que amb la normativa, amb el decret de bombers, amb el tema de radis de gir dels vehicles de bombers, amb llicències d'activitats industrials, s'incideix molt i es demana l'informe bombers per si compleix, les càrregues de foc i tot plegat. I que és veritat que sempre que es demana una llicència demanes, no, és que has de complir amb el decret de bombers i tot això, tothom, home, és que demanen unes proteccions, que això no sé què. I no passa mai fins al dia que passa. I en temes d'incendis forestals, escolta, hi ha una professionalitat aquí, i ho dic per experiència, perquè nosaltres que ho hem patit, escolta, jo penso que ens hem de sentir orgullosos de la professionalitat de bombers que tenim en aquest país. I quan veus coses que passen a fora, allò de Londres i aquí, jo penso que aquí som bastant millors. Sí.
Jo crec que sí. Que sí, eh? Sí. I tornant... Si no, no som més dolents. No, exacte. No. Clar, que passa que sempre mirem cap funció, a fora que som els més... En funció de l'acte que passa, diem si som... Si, avui en dia hi ha molta normativa, jo per la meva feina. Jo conec molta normativa de proteccions contra incendi. Quan fan naus noves i depenent de l'activitat, doncs hi ha unes proteccions o unes altres. Les portes tallar foc, el que hi hagi boques d'incendi o no, el que portes d'entrada... Tot això ja es mira ara. Però esclar, si tu tens una nau de l'any 77 i que l'has pogut llogar i la pots pagar, doncs aquella nau està feta d'una manera determinada. Sí, sí. I els murs no són tallafocs, i per sobre la teulada no puja cap mur. Hi ha tota una sèrie de coses que avui en dia ja es fan posar. També és cert que es crema una nau cada quant. Sí, però... Tu vas a totes. No, tu vas a totes i llavors clar, vius incendis cada dia. Hi ha gent que a pesar de tenir activitats complicades pel foc, doncs mai han tingut un disgust, mai han tingut un ensurt. És complicat això de fer-ho entendre quan l'altra part ha de posar diners. A vegades agafes fins i tot por. Jo me'n recordo a Osca, hi ha un poble que és tipus medieval que es menja molt bé en un restaurant i per entrar al restaurant has de passar per les cuines. I vas a parar a dalt amb un reducte, amb un tercer pis que dius aquí hi ha un incendi i d'aquí no surto. I te'n dones compte tu mateix. O per exemple una altra cosa que aquí la tenim molt reglada quan vas a un hotel... A l'habitació tothom sabem que al darrere hi ha el cartellet per en cas d'emergència com sortir. Una vegada se'm va ocórrer a mi a Àustria, a Viena, a l'hotel demanar, escolti, em pot donar el plànol de l'hotel i de la... I m'han dit si estava boja, que allò, bueno, es van posar a riure i tot. Dic, no, escolti, perdoni'm, si hi ha un incendi, per on he de sortir jo? I em va dir, això que demanes és una tonteria. Estic parlant d'Àustria, que també suposadament és un país molt, molt avançat. Això és obvi que s'ha de saber, no? I en canvi, en aquest aspecte, considero que aquí, almenys a Catalunya, que estem avançats. Potser jo crec que és perquè ho hem passat tan malament, ho hem patit tant, que arriba un moment que estem amb la temença de què passarà. O sigui, ara estem al començament de l'estiu i què li hem dit? Vinguin-nos a veure, expliqui'ns com està la situació, perquè tenim aquesta por d'estar un dia, com va passar fa dos estius, a la piscina de Sant Salvador de Guardiola, molta gent, i veure que comencen a desallotjar. I els alcaldes, jo crec que heu d'estar espantats quan arriba l'estiu. Sí, patim moltíssim. És que a més a més no dorms tranquil, eh? Però suposo que és una cosa de que ho porta el càrrec, eh? Perquè clar, jo l'any passat per Sant Joan vam sortir a pagar dos focs. Per Sant Joan, de coets, i és allò que dius, estàs fent la revetlla i haver de sortir corrents perquè hi ha dos focs allò per culpa dels coets, i clar, imagina't aquest any que les condicions són pitjors que les de l'any passat, o si a l'estiu segueix d'aquesta manera, el dia que baixi la humitat i que faci una mica de vent, bueno, és que patim moltíssim. Demà tenen tots els efectius ja preparats, o sigui, els pobles bombers no fan mai revetlla, no? Demà, bueno... I vostè poca, també. No, demà sí que estarem, intentarem estar al 120%. I tornant a lo de la cega, no? Lo de la, sí. que ens la conscienciació, que ens ha quedat amb evitat. La conscienciació, diguéssim... Hi ha el Departament d'Interior i treballem pel que fa referència als àmbits forestals i agrícoles amb el Departament d'Agricultura. Per això qui acaba donant els permisos per fer focs no és el Departament d'Interior, sinó que és el Departament d'Agricultura a través dels agents rurals, que són també els que marquen una cosa que en diuen el Pla Alfa, que és el número que t'acaba indicant el risc d'incendi que tens. És a dir, per exemple, avui estem a alfa 1, que vol dir que tenim un risc moderat, tot indica que demà estarem a alfa 2, que ja vol dir que és un risc important, i alfa 3, que és el risc extrem, quan arribem a alfa 3, per exemple, llavors es prohibirien les revetlles. És que fins i tot el petardo, diguéssim, el que hem dit que es podia tirar, el que no és el coet, aquest tampoc es podria tirar. I això és el que li va passar pues, a Sant Salvador, que tu demanes un permís, els permisos te'ls donen sempre condicionats al nivell d'alfa que hi hagi en el moment que tu facis l'activitat. De manera que si entre que tu has demanat el permís i fas l'activitat t'incrementa el nivell d'alfa, i per tant és d'un 2 o un 3, pues, per molt que tu tinguis un permís per fer la sardinada, pues, no la pots fer aquell dia, perquè estàs... Amb cega pues, es fa exactament el mateix. D'acord al nivell de risc que hi hagi, tu pots segar o no pots segar. Sempre quan segues has de portar aigua al darrere. És veritat que una cuba de 300 litres davant d'un incendi
bueno, realment és molt poc, eh? Però també fruit... Poc si la pagues els primers 3 minuts, els primers 3 minuts la pagues. Exacte. Si han passat 3 minuts, truca al departament. Exacte. Per tant, si tu aquests 300 litros el portes darrere de la màquina que va segant, com els 300 litros els tires els 3 primers minuts, doncs són suficients. Eh? Per això no hem de menys tenir allò de dir, oh, mira, una foguera i al costat un 300 litros ho veig poc. No, no és poc, perquè aquella aigua la farem servir immediatament al moment que la foguera se'ns escapi. Correcte, sí, sí. Clar, clar. A part, hem de ser conscients d'una altra cosa, també, que es veus que deuen enfadar molt els senyors que venen pirotècnia, que els diguin aquest any no en podeu vendre. És una indústria que existeix. I aquesta gent, el País Valencià és la bomba, això, i mai millor dit. Però aquí és, no, és una indústria, que la gent està esperant Sant Joan per vendre petards. Una prohibició d'aquest tipus, doncs, la facturació de tot l'any ressenteix. És aquest mes. Sí, però bueno, clar, un incendi és una cosa que és ja impensable. Jo crec, de tota manera, i toquem fusta, que incendis com viure el 94, 98... Bueno, que té Portugal aquesta setmana. Sí, però jo crec que estem més preparats que estàvem en aquells moments. No ho sé com ho veu vostè, però jo crec que la preparació que hi ha... Jo crec que hem avançat en certes coses, i a més ho hem de dir-ho, jo crec que amb orgull. Els bombers de Catalunya estan al capdavant a nivell mundial pel que fa a l'extinció d'incendis forestals. I en el cos de bombers de la Generalitat tenim un parell de persones que són eminències a nivell mundial, que en el fons, si els tenim nosaltres, és perquè són gent que tenen un lligam amb el país i amb la feina molt clara, perquè podrien estar treballant a qualsevol lloc del món cobrant 3 vegades el que els hi paga la Generalitat. I per tant, hem d'estar agraïts que aquesta gent, doncs, continuïn estant entre nosaltres. Però dit això, també, i aquestes persones són les que no paren de recordar-nos-ho, tenim un canvi climàtic que jo crec que ningú pot negar. Bueno, el Trump diuen que no s'ho acaba de creure, el Rajoy també es veu que té un cunyat que no ho acaba d'entendre. Doncs jo vaig estar en una conferència de Francesc Mauri, que és una eminència meteorològica, no se li pot negar, i ho va dir-ho ben clar, a més que és una cosa que no és que ara vingui un canvi climàtic, que no és que, oh, no és que senyor, pugui ser, no és que pugui ser, no és que sigui un càstig diví, ni molt menys, és normal. El cunyat del Rajoy entén més. Ah, bueno, vale, això ja m'ho imagino, com la policia i entén d'obres de teatre. Però, a veure, que és una realitat que hi ha hagut al llarg de la història canvis. I li vaig explicar una cosa a la mar de tonta. A casa meva, el sol fa 20 anys tocava d'una manera i ara toca d'una altra. Digueu-ho com vulgueu, però el sol, jo ho veig, sí, és així. I és una realitat. I hi ha un canvi climàtic. I és ara, clar, i va ser-hi fa 50 anys i vés a saber quan. És normal, no? Bueno, no sé si vostè se'l creu o no, jo sí. No, jo ara estic totalment convençut del canvi climàtic. I a més crec que... Jo no entenc com algú el pot discutir, però en fi, aquest no és el tema. El tema és que fruit d'aquest canvi climàtic les nostres condicions estan canviant i respecte al foc forestal canvien a pitjor. És a dir, o canvien a millor pel foc. I per tant ens trobarem que de manera més sovint acabarem tenint incendis que els bombers són aquells que diuen que estan fora de la capacitat d'extinció. Sí, això ens, el que va patir fa 2 anys Sant Salvador, que va començar a Òdena, la primera tarda, la tarda aquella fatídica del diumenge, van haver-hi un parell d'hores que aquell foc estava fora de la capacitat d'extinció. Llavors els bombers què fan? Que per això els nostres excel·leixen i són els números 1 del món i els criden a tot arreu. Perquè nosaltres el que hem après és a conduir el foc de manera que, per exemple, un dels èxits de l'incendi d'Òdena o de Sant Salvador és que vam aconseguir que no se'ns fiqués a Montserrat, perquè aquell incendi estava seguint el camí dels grans incendis dels anys 90 que van cremar a Montserrat. I un dels grans èxits de la intervenció dels bombers és que es van fer allò que es diuen les cremes d'eixamplament, que són cremes que tu fas al voltant del foc, de manera que quan el foc arriba a un lloc que tu no vols que vingui, que vagi, allà, diguéssim, el foc arriba, no, ja ho troba tot cremat. No pot anar més enllà. Exacte, llavors, amb un càlcul perfecte,
que no sempre és així, perquè a vegades la meteorologia no és tan precisa, però ja es va calcular a la perfecció el canvi de vent i com canviaria tot plegat, i allò va fer que el foc girés i no se'ns fiqués a Montserrat. Això són els tallafocs, o no? Sí, això és una cosa que als anys 90 no es feia i que ara es fa. Estava prohibit, els pagesos no els deixaven fer els tallafocs. Són els famosos contrafocs. Abans no es deixava fer. Recordeu que els tallafocs estaven... I els pagesos els feien pel seu compte. I això ara tenim una gent que es diuen el Graf, que són especialistes precisament en això, i que ens ajuden a conduir el foc, i que, diguéssim, el que s'intenta és que quan el foc el tens a fora de capacitat d'extinció, doncs aquesta conducció que fas el portis a un lloc on una cosa que els bombers diuen que és amorrar el foc, que és que el foc arriba a un lloc on ja troba cosa cremada, llavors baixa la intensitat, i llavors a partir d'allà el pots començar a atacar. Però això cada vegada ens ho trobarem més sovint. Per tant, sense voler alarmar ningú, està clar que la cultura que tenim tots nosaltres respecte a l'ús de la massa forestal l'hem de canviar també com el clima. I per tant hem de tenir una visió dels boscos diferent de la que hem tingut fins ara, i ens haurem de començar a habituar que coses que potser es feien fa 20 anys ara no les podem fer, i cremar fulles ara no les podem fer, o aquell que tota la vida ha fet la paella a la seva propietat el juny perquè és el seu sant, i hosti, jo tota la vida he fet una paella allà amb els veïns, no sé què, tall allà sota els pins, al costat del tros de no sé què, doncs bueno, doncs nosaltres ara, si li prohibim, no és perquè ens agradi tocar el que no sona a la bona gent d'aquest país, no, és que hem de canviar certs hàbits, perquè si no ens trobarem amb incendis cada vegada més violents, i que cada vegada seran més difícils de conduir, en certa manera, i això és el que realment ens preocupa. I és veritat que el problema també està en que els boscos estan molt bruts? Sí, clar. I que hi ha més bosc també influeix, que el bosc ha crescut, Sí, hi ha més massa forestal que fa 20 anys enrere. Sí, això és una evidència, vull dir que clar, totes les zones que es conreaven, vinyes que s'han perdut i tot això, amb mapes de vols dels anys 50, el famós mapa de vol del 54, em sembla que és, que és el de l'exèrcit, es veu, Sant Salvador de Guardiola, era tot una vinya. Són vinyes, sí. I ara és tot massa forestal. Nosaltres a diem que un esquirol podria baixar de Montserrat fins a Manresa d'un arbre, d'arbre a arbre, sense tocar terra. Home, a Sant Salvador Guardiola, a tocar l'Oller del Mas, van tornar a conrear vinya, segons ens van explicar, perquè, vaja, veien que allà els incendis cada dos per tres, i van dir, doncs mira, tornem al que havíem fet, que és conrear vinya, a veure, la saviesa popular existeix. És el millor tallafocs que hi ha. Sí, la vinya és un bon tallafocs. Doncs van fer-ho per això, perquè si no cada dos per tres hi havia allà un incendi, sí o sí, llavors van dir, doncs tornem a fer vinya. I per tant, la vinya... El que deia, la saviesa popular demostra que actua no ben bé de tallafocs, però sí que amortigua el que pugui arribar al foc. Sí, sí, és que és així, i la gestió dels boscos haurà de ser diferent, la manera de gestionar el paisatge també ha de ser diferent, però jo crec que des de l'administració ho estem fent. Tenen propietari, tots els boscos. Sí, sí, aquí sí. Majoritàriament privats. Per això que... No dic propietat pública, tots els boscos tenen. Privats. És que per això la gestió del bosc aquí a aquest país és complicada, perquè jo també puc entendre que el bosc tampoc és un recurs que el propietari pot treure molt benefici. Jo crec que si el propietari pogués treure molt benefici del bosc, el bosc no es tindria amb això. Els boscos ja es cuida, ja es tallen, ja... Però no tenen un rendiment econòmic potent, perquè si no els boscos no els tindríem així. I el problema és aquest, que si els boscos que estan una mica cuidats és perquè a darrere hi ha alguna subvenció de l'administració o ajudes de l'administració per poder netejar els boscos. En canvi, aquí a fora de Catalunya, sobretot al País Basc i així, els boscos són comunals i hi ha una gestió del bosc fantàstica. I tenen pressupost. Aquesta és una altra. I després tenen boscos que no són els nostres, són boscos diferents, perquè la nostra fusta no és la millor. Sí, els boscos també són diferents. Jo li agraeixo molt, senyor Eduard Freixedes, que avui ens hagi acompanyat com a director del Departament d'Interior, la Secretaria General de Serveis Territorials a la Catalunya Central. Jo espero que tinguem una revetlla tranquil·la, que els alcaldes pugueu menjar la coca i beure el cava tranquil·lament. Podríem quedar la setmana que ve, perquè ens expliquis què ha passat. Jo m'he trobat molt a gust, per tant. Ai,
cada vegada que em vulgueu el tindreu aquí. El tornarem a convidar, li prometo, estem tan a prop que sí, està aquí al costat. Esperem que no tingueu gaire feina. Moltíssimes gràcies per ser aquí i aprofitem per acabar el programa anunciant que l'Ajuntament de Manresa ja ha dit qui serà el pregoner de la Festa Major de Manresa, serà el periodista Antoni Bases, a proposta del Col·legi de Periodistes de la Catalunya Central, ja que estem en l'any del malaurat periodista Josep Maria Planes, que és l'any Planes, i per tant ens fa molta il·lusió que Antoni Bases sigui el pregoner de la Festa Major de Manresa, que serà a finals d'agost. Esperem que ja tot això puguem fer el Castell de Focs tranquil·lament al Parc de l'Agulla. Moltíssimes gràcies a tots i demà us esperem aquí a la tertúlia. Parlarem del final de curs, parlarem d'ensenyament. Adéu-siau.